Artur Mas ha presidit aquest divendres a l'Escola Superior de Cinema i Audiovisuals de Catalunya, l'ESCAC, la inauguració d'un nou màster de cinematografia, uns estudis que han de permetre als alumnes de totes les especialitats adquirir una formació avançada i de caràcter interdisciplinari. Aprofitant la seva visita, els bombers de Terrassa li han reclamat més efectius i més recursos. No ho dic per això, no ho dic per això. Us expliquem de seguida com ha anat aquesta visita del president de la Generalitat, però avui divendres també hi ha més temes, que avancem al sumari. Terrassa liderarà el grup de treball sobre desenvolupament d'un model d'innovació de ciutat de la xarxa Impulso. Amadeu Aguado ha viatjat a Madrid per prendre el relleu de Cáceres. Sor Lucía Caram ha participat aquest divendres a les jornades culturals de l'Escola Tecnos. Caram treballa per ajudar les persones que han estat expulsades del sistema per culpa de la crisi. Aquest diumenge a l'Olímpic, el Terrassa té el partit més important de la temporada davant el Rubí. Els de Miqui Carrillo estan obligats a guanyar si no volen allunyar-se de les places de play-off. Artur Mas ha estat aquest divendres a Terrassa. Ha visitat l'ESCAC per inaugurar i apadrinar un nou màster de cinematografia. L'acte ha comptat també amb la presència de l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, a més de representants de diferents àmbits polítics, acadèmics i socials. Artur Mas ha presidit aquest divendres a l'Escola Superior de Cinema i Audiovisuals de Catalunya la inauguració d'un nou màster de cinematografia, uns estudis que han de permetre als alumnes de totes les especialitats adquirir una formació avançada i de caràcter interdisciplinari. L'acte ha comptat també amb la presència de l'alcalde de Terrassa, a més de representants de diferents àmbits polítics, acadèmics i socials, que han pogut conèixer de prop el funcionament i les instal·lacions de l'escola. La jornada també ha servit per posar en marxa un curs de construcció efímera per a cinema i mitjans audiovisuals, una formació específica de fusteria i decorats per la direcció artística d'una producció cinematogràfica. Responsables del centre han aprofitat la visita d'Artur Mas per reivindicar un compromís polític de l'administració catalana amb la indústria del cinema, així com els diners necessaris per reactivar el sector. El director de l'ESCAC li ha reclamat tornar els 18 milions d'euros de pressupost del període 2008-2012 davant dels 8 que s'hi destinen actualment. Penso que la solució no passa per les telecomunicacions, o sigui, penso que ha d'estar en els pressupostos generats a la Generalitat, amb la mesura que vostès vulguin, però no defugin de la seva responsabilitat. Les telecomunicacions no deixin que el senyor Alierta o el senyor de Vodafone decideixi si s'ha de fer o no s'ha de fer cinema en català. Artur Mas ha defensat que les prioritats del govern són ara la consolidació de la sanitat, l'educació i els serveis socials i ha argumentat que l'única manera d'aconseguir aquests diners per al sector és crear aquesta nova taxa. Estem intentant crear una taxa ja aquest any i per tant amb caràcter immediat que haurien de pagar, ho sento molt en aquest cas, les grans operadores de telecomunicacions i a vosaltres això us ha de ser igual qui ho pagui, deixeu-vos d'històries, i els diners que recaptin d'això van directament i de forma finalista en el sector audiovisual de Catalunya i concretament en el cinema. Per la seva banda, l'alcalde Jordi Ballar ha fet valer l'aposta de la ciutat per la indústria audiovisual i ha reivindicat la implicació de totes les administracions amb el sector. I l'aposta per aquesta iniciativa, aquesta indústria, inclou també un major suport a la cultura, rectificar de savis, i el govern central hauria de reduir sense més dilacions l'IVA cultural, i que tant està castigant la cultura i també el món audiovisual en el nostre país, sense inconcrecions ni insinuacions que duen a la desconfiança, sinó mesures urgents que realment alliberin la cultura d'aquesta gran càrrega tributària amb què l'ha castigat el govern de l'Estat. La posada en marxa dels nous estudis coincideix amb el 20è aniversari de l'ESCAC. El centre va néixer com a centre de formació professional liderat per Josep Meixencs, que no ha pogut assistir a l'acte per malaltia. Actualment l'ESCAC és l'única escola de l'Estat que imparteix el títol de grau en totes les especialitats que ofereix. Coincidint amb la visita d'Artur Mas a Terrassa, una desena de bombers de la Generalitat s'ha desplaçat a la plaça de la Farinera per protestar contra l'actual situació del col·lectiu. Els membres del cos portaven una pancarta on es podia llegir «Els bombers també som estructura d'Estat». Quan ha acabat l'acte, Mas ha conversat amb els bombers que li han fet arribar les seves reivindicacions. El 2011, Terrassa va ser reconeguda com a municipi de la ciència i la innovació, un reconeixement a la feina feta per implantar aquest model productiu. Ara la ciutat fa un pas més i passarà a liderar un dels grups de treball de la xarxa Impulso.
Terrassa liderarà un dels tres grups de treball de la xarxa Impulso, de la qual en forma part en tant que municipi reconegut com a ciutat de la ciència i la innovació. Es tracta del grup sobre desenvolupament d'un model d'innovació de ciutat. El seu objectiu és el foment intern de la innovació a cada ciutat i analitzar les bones pràctiques d'altres organitzacions per tal d'incorporar-les a la xarxa. A més de liderar aquest grup, Terrassa també forma part dels altres grups de treball de la xarxa Impulso. De fet, la setmana que ve, tècnics municipals participaran al Foro Transfiere, que se celebrarà a Màlaga, en el qual hi seran presents la resta de membres de la xarxa. Impulso promou i dona visibilitat a les actuacions en matèria de ciència i innovació. Aquesta xarxa està formada per 47 ciutats que compten amb el distintiu Ciutat de la Ciència i la Innovació que atorga el Ministeri d'Economia i Competitivitat. Entre elles també trobem Barcelona, València i Sant Sebastià. L'objectiu de la xarxa Impulso en el moment de la seva fundació, ara fa 3 anys, era situar Espanya entre les 9 economies més innovadores del món l'any 2015. Veïns de Can Anglada s'han tancat per reclamar celeritat en l'esponjament. Els veïns afectats per aquest procés i que tot just fa una setmana es van reunir amb l'Ajuntament recorden que fa molt temps que esperen un nou habitatge i que encara hi ha veïns per reallotjar. Unes 50 persones es tanquen a l'oficina d'atenció als afectats per l'esponjament de Can Anglada, entre els carrers Jacint Elies i Sant Damià, per reclamar més celeritat en tot el procés. Els veïns afectats per l'esponjament i que tot just fa una setmana es van reunir amb l'Ajuntament recorden que fa molt temps que esperen un nou habitatge i que encara hi ha veïns per reallotjar. Bueno, nosaltres el que pretenem amb aquesta tancada és fer consciència als polítics que el procés de reallotjament s'està allargant molt. La gent s'està fent gran, s'està enfadant i l'únic que demanem és que durant aquest any arreglin tots els papers que siguin necessaris perquè a partir del 2015 tota la gent que queda de la resta dels 6 blocs es puguin marxar d'aquí. Els veïns han rebut el suport d'algunes de les 15 famílies que ja ocupen els nous habitatges a Torresana. Porque la gente pensábamos que no íbamos a salir de aquí, pero ya sí, ya lo estamos viendo que sí, ahí se está bien, muy bien, estupendo. Aquí ya vivir ahí es demasiado, ¿eh? Tienen que acelerar un poquito la cosa y llevárselos todos para allá, vamos. Luego los vecinos pues están contentos también porque me he ido yo también, pero están, nosotros aquí nos reivindicamos para que ellos se vayan también pronto, los que están en la misma situación y los demás que están metidos en esta fase y los que vienen. En l'actualitat, l'enderroc del primer bloc és imminent, el número 255 del carrer Sant Damià. Cap al mes de setembre és previst enderrocar el segon bloc i a mitjans de l'any que ve el tercer dels 9 edificis afectats, en total 72 pisos. Els 6 blocs restants, aquests d'uns 20 habitatges i coneguts com els blocs d'Habitassa, estan seguint tot el procés d'expropiació, compra i reallotjament. Per la seva banda, l'Ajuntament valora el complex procés i remarca la bona sintonia entre administracions en la compra i entrega dels habitatges. El conegut com a violador del cúter no ha actuat a Terrassa. Els Mossos d'Esquadra han desmentit els rumors que l'apuntaven com a autor d'una agressió a la ciutat, un fet que la policia ja ha descartat. Els Mossos d'Esquadra han desmentit el rumor que el conegut com el violador del cúter de Barcelona fos l'autor d'una possible agressió sexual contra una noia de 14 anys a Terrassa. Els fets van passar a finals del mes de gener en el portal d'un edifici del carrer Colom, quan presumptament un home jove va assaltar la noia. La família de la menor va presentar denúncia. Les investigacions han determinat que es va tractar possiblement d'un intent de robatori, però no de violació. Els Mossos d'Esquadra volen desmentir aquesta última possibilitat davant l'alarma social dels últims dies amplificada pel reenviament d'un missatge a través del telèfon mòbil. El missatge alertava que l'autor dels fets fos el violador del cúter. És un fals rumor, és una mentida que ha fet molt de mal perquè sobretot la població jove femenina ho ha patit una psicosi per una mentida. Des d'aquí demanem a la gent gran, als adults, quan els arribi un missatge doncs amb aquest tipus d'informació que pot crear una alarma social, que siguin responsables. Amb una trucada a comissaria podem desmentir en un segon. No fa falta que s'ho reenviïn en grups, com en aquest cas, que ha sigut en grups de WhatsApp i ha arribat a tothom. D'altra banda, els Mossos d'Esquadra alerten dels riscos d'internet i de les xarxes socials existents per a la població infantil. En els últims mesos han crescut les denúncies de pares per grooming i sexting. El concepte grooming està basat en les estratègies que una persona adulta porta a terme per guanyar-se la confiança d'un menor a través d'internet, amb l'objectiu d'obtenir concessions de caire sexual.
El sexting consisteix en l'enviament entre adolescents de continguts de tipus sexual, principalment fotografies o vídeos produïts per telèfons mòbils. En tots els casos, la policia demana als pares que controlin els seus fills en l'ús de les xarxes socials i d'internet en general. Marxem ara fins a Sant Cugat. La futura biblioteca de Bolpalleres acollirà també un nou espai. Es tracta d'un servei de consultes interactives, un projecte que neix de la mà de l'Ajuntament i la Universitat Autònoma. La futura biblioteca de Bolpalleres de Sant Cugat acollirà el Library Living Lab, un espai que apostarà per les consultes interactives a través de càmeres i pantalles. El nou espai, que neix gràcies a un acord entre l'Ajuntament i la Universitat Autònoma de Barcelona, obrirà les portes a principis de l'any vinent, igual que la nova biblioteca. Es tracta d'un espai on s'investigaran noves tecnologies relacionades amb la visió i on els usuaris de la biblioteca podran experimentar un nou tipus de servei basat en la interactivitat. El que es vol fer és dissenyar, diguem-ne, el que serien els serveis d'una biblioteca a uns quants anys vista. Serveis en els quals anem més enllà del que seria el paper físic i una lectura passiva, sinó on, diguem-ne, puguem fer lectures actives, on els llibres estiguin digitalitzats, on sigui un espai creatiu. Aquesta serà, sens dubte, una iniciativa de benefici pels ciutadans, de capacitat de la universitat d'interactuar amb la ciutat de Sant Cugat i de mantindre un vincle més de relació entre la universitat i la ciutat. El Library Living Lab de Bolpalleres és una prova pilot de la xarxa de biblioteques de la Diputació de Barcelona. L'objectiu és que aquest nou espai serveixi de model per implementar-lo en altres equipaments de la Diputació. Viu en un convent de clausura a Manresa, però no para de treballar per ajudar persones excloses socialment per culpa de la crisi. Aquest matí els alumnes de la Tecnos han pogut conèixer la feina i les crítiques opinions de la monja dominicana Sor Lucía Caram. Parla i desmunta tots els tòpics imaginables sobre una monja. Sor Lucía Caram viu en un convent de clausura a Manresa i des d'allà treballa incansablement per ajudar les persones que han estat expulsades del sistema com a conseqüència de la crisi. L'alumnat de la Tecnos, que l'ha escoltat a les jornades culturals de l'escola, ho ha pogut comprovar en primera persona. Afirma que el seu cor està adolorit, indignat i impotent davant l'actual situació, però que no deixarà que li robin l'esperança ni li matin la il·lusió de canviar el món. Espera també que els joves d'ara lluitin per no perdre tampoc aquestes esperances. Va organitzar un dels primers bancs d'aliments de Catalunya, que avui atén 1.300 famílies, i un centre d'acollida per a persones sense sostre. La seva xerrada ha intentat posar rostre a la crisi, parlar d'exemples concrets de persones que estan mancades de coses essencials. Diu que aquesta crisi és una estafa organitzada i que hem de denunciar la situació i arremangar-nos per canviar el sistema. Però l'única manera vàlida de canviar el sistema és denunciar, cridar, però començar a construir des de ja, si no ens quedem en paraules. I hem d'intentar rebentar el sistema des de dintre. Jo dic que aquesta setmana, si no canvia, el rebentarem per les costures, però hem d'estar preparats per rebentar-lo i per construir quelcom nou. Si no, destrossarem i no tindrem res. Un estat que no pot garantir que la gent es guanyi la vida amb dignitat ha fracassat, ens ha enganyat, diu. Sor Lucía Caram combina la vida contemplativa i l'ajuda als més necessitats amb les crítiques als poderosos, fins i tot a la jerarquia eclesiàstica. Assegura que Jesús la fascina, però l'Església la molesta. A banda d'aquesta conferència, en els tres dies, la Tecnos ha programat una vintena d'activitats. Una exposició enceta a la B2, al Districte 2, els actes per commemorar el Mes de la Pau. D'aquesta manera, la xarxa de biblioteques de Terrassa s'uneix a aquesta celebració de la UNESCO. Es faran tallers infantils, hores del conte especials, una guia de lectura i una conferència. L'exposició La Pau es pot construir després de la guerra enceta a la Biblioteca del Districte 2, els actes per commemorar aquest febrer el Mes de la Pau. La mostra dona pas a tot un seguit d'activitats que es faran a la xarxa de biblioteques per commemorar el Mes de la Pau que proposa l'Organització de les Nacions Unides per l'Educació, la Ciència i la Cultura, la UNESCO. Durant tot aquest mes es faran tallers infantils, hores del conte especials, una guia de lectures especialitzada i una conferència sobre la tasca de les ciutats i la ciutadania en la construcció de la pau.
La xerrada, el pròxim dia 10 a la Biblioteca del Districte 6, anirà a càrrec del president de l'Institut Català per la Pau, Rafael Grassa. Una altra exposició d'humor gràfic sobre els drets humans ocuparà 5 de les 6 biblioteques, configurant una ruta per veure els 46 cartells dels mestres del dibuix. Tot plegat per sensibilitzar el públic i difondre valors de l'educació en la pau, la solidaritat i el respecte als drets humans. Ja fa anys que la BD2 celebra aquest mes per ser un centre associat a la UNESCO. Aquest any la resta de biblioteques també s'han afegit a aquesta commemoració. El 30 de gener és el Dia Escolar de la No-Violència i la Pau, punt de partida de totes les activitats a tot Catalunya. Nova sessió aquest dijous a la tarda del cicle de debats sobre el paper de les dones al llarg de la història. Un espai de participació obert a tothom, organitzat pel grup d'opinió d'Amics de les Arts i conduït per Mercè Borràs, especialista en història de les dones. Aquest dijous el debat s'ha centrat en les dones al món laboral durant el segle XIX, una època en què majoritàriament treballaven com a operàries o serventes. El proper dijous, sota el títol El segle XX, el feminisme, s'analitzaran les guerres mundials, els règims feixistes, el feminisme i el moviment d'alliberament de les dones. El cicle consta de 4 sessions que van començar el 23 de gener fent un breu recorregut històric per l'antiguitat, Grècia i Roma i el cristianisme. En la segona sessió es va parlar de les dones davant l'Església Catòlica. L'objectiu del cicle és fer una revisió històrica sobre algunes de les creences i percepcions relacionades amb les dones i reflexionar sobre les conseqüències que tenen en l'actualitat. Aquest migdia s'ha fet a Sabadell el sorteig de la Copa de la Reina de Waterpolo, que tindrà lloc la setmana vinent a les instal·lacions del Club Natació Sabadell. El Club Natació Terrassa, subcampió l'any passat, no ha tingut la sort de la temporada passada. En quarts de final, el conjunt de Xavi Pérez s'haurà de veure les cares amb el Mediterrani en l'últim partit de l'eliminatòria, divendres 14 de febrer a 3:15 del vespre. Precisament, les barcelonines es van emportar els 3 punts en Lliga la setmana passada en el partit disputat a l'àrea olímpica. Això sí, cal recordar que les agarenques van derrotar el Mediterrani en les semifinals de la Copa de l'any passat. Una eliminatòria a priori molt equilibrada, però en cas d'accedir a les semifinals, el Natació es trobaria a Club Natació Sabadell, el màxim favorit a tornar a guanyar el títol i l'equip que tothom volia evitar. Així doncs, s'esvaeix la gesta de repetir la final del 2013. Repetir el de l'any passat és pràcticament impossible, el que sí que nosaltres ens fixarem al primer partit, igual que vam fer la temporada passada, ens fixarem aquest primer partit com a partit clau, com el partit més important de la competició, i llavors una vegada passi aquest partit i veiem el resultat que traiem, ja mirarem més endavant o no, però sabem que aquest primer partit és complicadíssim i que per guanyar-lo hem d'estar al 100% de les nostres possibilitats. I en futbol, diumenge a la tarda, el Terrassa està obligat a sumar els 3 punts a l'Olímpic davant el Rubí. El derbi comarcal arriba amb 2 equips que tenen clares aspiracions d'ascens. El conjunt pro egarenc està més obligat a treure la victòria en aquesta jornada per no allunyar-se excessivament del play-off. El Terrassa afronta aquest diumenge el partit més important del que portem de temporada. Diumenge, la Unió Esportiva Rubí visita l'Olímpic en el derbi comarcal de la jornada. 2 equips amb aspiracions d'ascens, tot i que els de Miqui Carrillo estan més obligats a sumar la victòria si no volen allunyar-se excessivament de les places de play-off d'ascens. Ara mateix són 7ens, amb 39 punts, a 4 del quart classificat. El punt aconseguit a Escó no haurà servit de res si no se'n sumen 3 davant dels rubinencs. L'equip de Martí Cifuentes, però, no ho posarà gens fàcil. És tercer a la classificació amb 43 punts. Pràcticament des de la primera jornada ha ocupat places de play-off i el passat diumenge va donar tot un recital davant la Rapitenca, qui va superar per 4-1. A les seves files hi ha el segon màxim realitzador de la Lliga, Ernest Forgas, amb 13 gols. En l'últim partit en va fer 2. El Rubí, a més, vol venjar-se de la derrota patida a la primera volta quan els de Carrillo es van imposar per 1-2 a Can Rosés. El tècnic del Terrassa tindrà les baixes de Josep i Mario, que continuen lesionats. Juli Serrano encara no té el transfer i no se sap si podrà o no entrar a la convocatòria. Batanero, l'autor del gol a Escó, serà dubte fins a última hora per una bronquitis. Carrillo, però, recupera Pere Sagarra després de complir un partit de sanció. Xavier Bartomeu García serà l'encarregat de dirigir aquest partit que començarà a les 5 de la tarda.
Cada any, per aquestes dates, el Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa organitza una trobada de corfbol adreçada a alumnes de secundària de tota la comarca. Entre dimecres i dijous, més de 300 nois i noies s'han apropat una mica més a aquest esport. El pavelló municipal de Can Jofresa ha estat aquest dimecres i dijous l'escenari de la trobada anual de corfbol que organitza cada curs el Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa amb la col·laboració de la Federació Catalana de Corfbol. La jornada està adreçada a alumnes de secundària de diferents instituts de la comarca que s'enfronten per ocupar una plaça a la fase final nacional que la federació organitza amb representants de tot Catalunya. Dimecres va ser el torn en categoria infantil. Han participat un total de 13 equips de 5 centres de secundària que s'han enfrontat en partits de 15 minuts. Després d'una fase de lligueta molt ajustada, el triomf ha correspost a l'Institut Manel Blancafort de la Garriga, centre convidat aquest any. En el partit pel primer lloc ha derrotat l'Institut Can Jofresa. La tercera plaça ha estat per l'Escola d'Ossa de Terrassa. Aquest dijous ha estat el torn de la categoria cadet amb la participació de 13 conjunts procedents de 5 centres educatius de Terrassa. Dos equips de l'Escola d'Ossa han ocupat les dues primeres posicions, mentre que el tercer lloc ha estat per l'Institut Can Jofresa. Aquestes trobades, per on han passat més de 300 nois i noies, estan inserides dins el Pla de Promoció Esportiva, que aquest any es troben en la seva 16a edició, esdevenint una de les trobades esportives de referència per a molts centres del Vallès Occidental. L'any 1972, l'escriptora terrassenca Marta Passarrodona va viatjar a Anglaterra sense data de retorn. Allà va començar a llegir Virginia Woolf i en molt poc temps l'autora anglesa es convertia en la seva professora d'anglès particular i a la seva fascinació més viva. Després de molts anys d'investigació, al setembre de l'any passat, Passarrodona publicava Virginia Woolf i el grup de Bloomsbury, un llibre que recull la relació de Woolf amb diferents intel·lectuals, escriptors i artistes de principis del segle XX. L'autora, acompanyada de l'escriptora Antònia Carré, ha presentat el llibre aquest dijous a l'Ateneu Terrassenc. El treball aprofundeix en aquest fascinant grup format per escriptors com E.M. Foster, T.S. Eliot i filòsofs com Maynard Keynes o Bertrand Russell. Un homenatge molt personal de l'escriptora i poeta afincada a Sant Cugat, que el 2011 va rebre el Premi Nacional de Cultura. Hi ha una llegenda urbana directament el que no feia. Continua el Ciutat de Terrassa de Teatre amb l'estrena aquest diumenge de l'obra Burunduanga. La comèdia del grup Entre Cametes i autoria de Jordi Galceran arriba a la Sala Crespi aquest 9 de febrer a les 6 de la tarda i ens explica la divertida història de dues amigues, companyes de pis, que posen a prova els seus nois per conèixer les intencions d'un d'ells. La situació s'embolica quan els dos nois recorren a elles per resoldre la situació. Tot un còctel d'enrenous que aborda el tema del terrorisme amb una bona dosi d'humor. Això no t'has arrestat, eh? I esclar que no, fas ben tu. Has de negar-ho sempre, a mi i a tothom. Aquesta mania de dir ser miembro de esto, ser miembro de l'otro, xorrades. Però com se t'ocurre dejar la bolsa ahí con la pistola, eh? El poder no solia... Ja es coneixen els finalistes als Premis Enderroc 2014, un dels guardons de referència a la música catalana. I enguany entre els nominats apareixen diverses formacions terrassenques. Aida Strins aspira a millor cançó i millor disc de cançó d'autor. Els laietans opten a millor artista directe, millor disc i cançó de folk, a més de millor lletra en català. D'altra banda, els també terrassens Sense Sal són finalistes a millor grup revelació de 2013. Per últim, el Factoria d'Arts ha estat nominada com a millor sala de concerts. Doncs així hem arribat al final de l'informatiu d'aquest divendres. Teniu més informació al terrassadigital.cat i a les xarxes socials, al Facebook i al Twitter. Gràcies per la vostra atenció un dia més i que passeu un bon cap de setmana. Ens tornem a veure dilluns.